Mireu, això ho passaré ràpid. La Terra té 4.500 milions d'anys d'antiguitat i ara estem en una època freda de la història del planeta. D'acord? I em direu, primer ball en el meu cervell. No estàvem en un moment càlid? Perquè tothom parla d'escalfament. Bé, és que l'escalfament només fa 100 anys, 150 que ha començat. D'acord? Direu, home, és molt. No, en la història de la Terra no és res. De fet, en la gràfica anterior, la humanitat apareix a l'extrem dret, però falta una altra gràfica a l'esquerra, que seria l'altra meitat gairebé de la història de la Terra. Per tant, la notícia més trista d'aquest matí és que, és la més trista, som un esquitx, la humanitat. Hem aparegut, estem evolucionant i desapareixerem. Si jo ara fos el mossèn de la parròquia, el discurs seria un altre. Lògicament, estem parlant d'una manera científica que per algunes persones pot no ser bona i per d'altres es refiaran més del mossèn. Aquí jo no hi entro. Espero que vosaltres us refieu més de la ciència, perquè això és l'Assemblea Ciutadana pel Clima i intenta ser una mica científic, tot plegat. Bé, aquí hi ha les glaciacions representades. Direu, home, sí que feia molt més fred fa 18.000, 10.000 anys, etc. Bé, és que abans el focus eren milions d'anys i sí, fa 10.000 anys l'eix de la Terra tenia una altra inclinació i la temperatura era una altra. Ens anem acostant a l'actualitat, edat mitja, òptim climàtic medieval. La temperatura era elevada per causes absolutament naturals i, bé, hi ha molts esdeveniments històrics curiosos, com, per exemple, el descobriment d'Amèrica, que sabeu que va ser l'any 900. Sabeu? Sí, no? Dius que no? Sí. L'any 900 els vikings van arribar a Amèrica i són els primers europeus que arriben al continent americà. S'han trobat bastants assentaments a Terranova, etc. Jo no entro ara perquè ens ha arribat això de Colom i els colonitzadors, no, perquè aquí ens enganxaríem. Però als vikings el que els hi va passar és que per culpa del clima se'ls hi va desfer el gel a l'Atlàntic Nord i van poder viatjar cap a Amèrica. D'acord? Tanco parèntesi, 1.300, any 1900, 600 anys de la petita edat del gel, amb un element importantíssim. Fixeu-vos en aquest mínim, que serveix per situar-nos, el del 1.600 i pico. Temperatura al zero, la ratlla del zero no vol dir 0 graus, vol dir la temperatura considerada normal. Estàvem al 1.700 aprox, 1 grau per sota de la normal. I aquesta gràfica la conservo tal qual jo feia aquestes xerrades als anys 90. No l'he ampliat expressament, perquè a on estem ara mateix, em poso aquí, no hi arribo. Ara estem a la A de planetària, l'última A. D'acord? Ara. I amb aquest valor d'aquí, del 1.700, els rius catalans es glaçaven cada hivern, tots. I a l'Ebre, carros i cavalls creuaven el gel, amb 2 graus per sota de la temperatura on estem ara mateix, en una mitjana planetària. Perquè una mitjana planetària, perdoneu, és l'hòstia. Vol dir que està feta a base de molts valors de tot el planeta i fer-la variar cap amunt o cap avall vol dir que hi ha molts elements que la fan baixar o la fan pujar. En aquest sentit, una dada que fa por. Barcelona, d'aquí 27 anys, se li assigna la temperatura mitjana de Màlaga. A Barcelona, aquest valor, a Lleida, si traiem el trimestre hivernal,
Lleida és molt continental, fa fred a l'hivern. Els 9 mesos restants, d'aquí 27 anys, Lleida pot tenir la temperatura mitjana de Sevilla. Quins presseguers creixeran a Lleida? Perquè Lleida tornarà a ser els Monegros. Dic tornarà perquè ja ho va ser, abans dels canals de reg al segle XIX. I per què dic això? Doncs perquè ni regant hi ha espècies que fructifiquin. Aquí hi ha el tema alimentari, etcètera, que veurem d'aquí uns instants. Hi ha variacions que no les podem controlar, que les dicta la natura, les erupcions volcàniques. Mireu, el planeta no té cap problema de cara als pròxims anys. Si heu sentit aquest missatge, el planeta té un problema. No. El problema el tenim nosaltres i les espècies que habitem. Si nosaltres, perdoneu, li fumem una patada allà on us imagineu el planeta, el planeta, quan no hi siguem, tirarà endavant, a no ser que hi hagi erupcions volcàniques massives que facin canviar l'eix de la Terra o que caigui allò que és lo meteorito. A partir d'aquí, aquest és el problema, el tenim nosaltres. A Catalunya la temperatura ha variat en les últimes dècades, clarament. Atenció a la pluviometria. Direu, home, això s'acaba el 2002. Bé, és que he volgut conservar una sèrie intacta d'un observatori molt peculiar. Però el que heu de veure aquí és que del 1950 fins a l'actualitat la manera de ploure és més extremada. I què vol dir? Doncs que més o menys ens plou igual que antigament, i direu, no, que hi ha sequera. Bueno, fa 3 anys que hi ha sequera, però el 2018 rajava l'aigua per tot arreu, hi havia desprendiments per culpa de les pluges i els pantans estaven literalment plens. D'acord? Per tant, visió àmplia, 105 anys de dades, i si plou pitjor, més extremat, vol dir que d'una vegada per totes hem d'aprofitar molt més aquest recurs. Vol dir que les cases, les comunitats, els hotels, els establiments, d'una vegada per totes han d'incorporar, conseller, bé, ho dic perquè vosaltres al Parlament teniu força, està clar, han d'incorporar aprofitament de les aigües grises. Però hi ha, perquè cau molta aigua a Catalunya, molta, però no cau com volem sovint. Clar, direu, sí, té raó, li està dient, perdó, David, el conseller, etcètera. Bueno, és que hi ha coses estructurals que mireu on estem. Estem en l'edifici del món del coneixement, a la universitat, sí? Jo quan arribo als llocs sempre miro. Fixeu-vos en aquesta teulada tan magnífica que ens injecta la llum mediterrània, que activa la hipòfisi, el cervell, per tant la serotonina, i ens dona alegria, ja sabeu com va, tot això, de viure i tal, malgrat quan ens la treuen. O marxa. Bueno, ja ho sabeu, la vida no és fàcil, ni és complexa. On són les plaques solars? En aquesta orientació de coberta que mira cap al sud, si no m'he desubicat. D'acord? Bé, perquè necessitem canvis estructurals, necessitem variacions, necessitem ser valents i valentes, i tots vosaltres teniu aquest paper d'entendre-ho, d'evangelitzar, de participar i d'aportar. Això és el mateix que abans, però a nivell de Catalunya sí que hi ha un lleuger descens. Però pel que fa a la precipitació no hi ha una claredat de futur, com a mínim els pròxims 20-30 anys. Sí que sabem que va disminuint poquet,
però sabem que el ploure malament va a molt més, d'acord? Per tant, aprofitem l'aigua quan la tinguem. Anomalia de la temperatura, això és el que pinta pitjor, d'acord? Direu, com podem saber la temperatura del 2050, 2070, si no encerten el temps de demà? Aquesta pregunta la sentireu, i us sona, d'acord? Val. Mireu, perquè això no és una predicció meteorològica, això és una predicció climàtica. I preveure el clima del futur està xupat, comparat amb saber el temps que farà demà o demà passat, que és extraordinàriament més complexa. Per tant, recordeu que hi havia un professor, un tocayo teu, però de la Universitat de Física, que es veu que assessorava el Mariano Rajoy. Recordeu, yo tengo un primo en la Universidad de Sevilla que me ha dicho. Bueno, confonia la meteorologia amb la climatologia, clarament. Jo crec que era el senyor Rajoy que ho confonia, i el primo li havia dit, i ell s'ho va agafar en el sentit de dir, doncs mira, jo aprofito i explico això. Més de 30 graus, això és nefast. Arran de costa no tant, per aquest paper atemperador del mar, però fixeu-vos Viella, fixeu-vos Tremp, fixeu-vos Moià, Lleida mateix, etc. A la que marxem del mar, això es pot accentuar moltíssim. Bé, tot això és el que ha passat, està passant i passarà. I ho està fent per causes naturals, ho farà per causes naturals, però sobretot sembla que hi ha una xifra de consens que el 60% de culpa la tenim nosaltres, com? Cremant massivament combustibles fòssils. Ja està. I a partir d'aquí ve tota una sèrie d'elements en cascada en tots els sectors de la societat, que a partir d'aquests moments l'Olga i en una segona part d'aquestes presentacions anirem situant. Vinga. Moltes gràcies per convidar-me. Per mi també és un plaer i feu molta patxoca quan us miro, tot el grup. Agrair-vos les ganes i el fet que estigueu aquí, que això és una cosa molt important. Això vol dir que sou persones que, malgrat les preocupacions, us poseu en moviment per causes que són causes que val la pena posar-s'hi. Bé, doncs jo em van demanar que comencés parlant una mica de quins són aquests impactes que estem veient a escala global. Ara posaran la presentació i començo. No és aquesta, no? És la d'abans, sí. Ara, moltes gràcies. Bé, doncs, a veure si puc passar. Ara. Jo volia començar amb una reflexió que enllaça amb les reflexions que ens ha fet el Francesc respecte a què som a la immensitat de l'univers. Aquesta és una de les fotografies que es va prendre als anys 60-70 amb les primeres expedicions fora de l'òrbita del planeta, les primeres expedicions cap a la Lluna, per exemple. I quan ens mirem el planeta des de fora, des de l'espai exterior, veiem que realment és un planeta molt petit, però que té una singularitat que és única. Quina és la singularitat que diferencia el planeta Terra de tots els altres planetes que hi ha al món? Hi ha aigua, però hi ha altres llocs que se n'ha trobat d'aigua en estat sòlid. Però n'hi ha una característica que només l'hem trobat al planeta Terra. Quina és? Oxigen? Bé, sí, però podríem trobar, no? La característica que ens fa absolutament especials com a planeta és que és un planeta viu, que hi ha vida. Això només ha passat, de moment només sabem que ha passat al planeta Terra. I la vida al planeta Terra
va començar ja fa 3.900 milions d'anys. I la vida ha donat lloc a una immensa biodiversitat d'espècies que convivim avui en dia en el planeta. I una d'aquestes espècies és la nostra, que tan sols fa uns 200.000 anys que va sorgir i va començar la seva evolució. I la nostra espècie, d'ençà de fa només 200 anys, com ens deia el Francesc, ha començat a cremar carbó, gas, derivats del petroli, i això està provocant un canvi en la pell del planeta. Una pell que és molt prima, d'uns 30 quilòmetres de gruix, que és el que anomenem la biosfera, la part viva del planeta, on s'hi desenvolupa tota la vida, on hi ha tots els ecosistemes, tots els éssers vius i en els quals també estem nosaltres. Aquestes emissions que estem generant, que estem enviant a l'atmosfera, el que estan provocant són canvis molt importants en aquesta biosfera. Canvis que alguns són d'evolució lenta. Per exemple, l'avanç de la desertització. Cada vegada el planeta és més sec. La disminució de les capes gelades dels casquets polars, per exemple, de la capa de gel de l'Antàrtida, o la disminució de les glaceres a les muntanyes. Això són fenòmens que avancen lentament. Però després també tenim canvis molt bruscos que anomenem aquests fenòmens climàtics extrems, com per exemple grans tempestes, onades de calor, etc. Tots aquests canvis impacten en el conjunt de la biosfera, en el conjunt d'éssers vius. I actualment ens estem trobant que hi ha una baixada importantíssima de la biodiversitat. Estem en un procés d'extinció accelerada d'espècies. I molts d'aquests canvis, evidentment, també afecten a la societat humana. I jo em centraré a parlar dels canvis que afecten a les societats humanes. I aquests canvis veureu que a qui més afecten és a les comunitats més vulnerables. És evident, sempre que estem en una situació de crisi, qui pateix més? Doncs aquelles persones que ja estaven en una situació més precària. I el que és molt greu d'aquesta problemàtica és que està afectant molt a comunitats vulnerables, que són les que menys han contribuït a generar aquesta problemàtica. I això és una mica la reflexió que us vull proposar de fer al llarg d'aquestes dues presentacions que faré tot seguit. Per tant, em centraré a parlar d'impactes en les societats humanes. I impactes són molt diversos i es donen arreu del planeta. És a dir, avui en dia no hi ha lloc on no s'estiguin patint impactes del canvi climàtic. Però nosaltres aquí, a Catalunya, el tema de la sequera és un tema greu, preocupant i que estem avui en dia lidiant, però n'hi ha molts altres. Em centraré en els impactes a escala més global perquè el Francesc després us parlarà dels impactes més a nivell de Catalunya. Grans tempestes i inundacions. Aquest és un dels problemes, aquests fenòmens meteorològics extrems, cada cop i volta descarrega grans quantitats d'aigües i això deixa territoris absolutament anegats. Fa un any, una mica més d'un any, al Pakistan va haver-hi unes inundacions que van deixar una tercera part del país sota l'aigua. 500.000 persones van perdre les seves cases i van haver de desplaçar-se. Va haver-hi més d'un miler de persones mortes. Quan nosaltres veiem això, a vegades pensem, sí, però ho mirem des de casa nostra, no? I tots una mica tenim al cap el conte aquell dels 3 porquets i el porquet que es va fer a la casa de palla, va venir el llop i la casa se la va endur i nosaltres pensem que estem en una casa de maons i que no passarà res. Però això no és cert. Hem de tenir-ho molt present. Hi ha, per exemple, 2021, inundacions a Bèlgica i a Alemanya. Grans pluges que van provocar, el que veieu en aquesta foto que hi ha a la dreta, és un poble d'Alemanya abans i després de les inundacions. Quan jo vaig veure aquesta foto em vaig quedar absolutament frapada perquè, clar, podria ser casa nostra, no? Un poble, al costat hi ha uns camps, el camp es va inundar, el camp es va enfondrar i es va fer un esvoranc de terra que les cases van anar a parar a l'esvoranc.
El fet que les nostres cases siguin més confortables, més resistents, no treu que nosaltres, davant de determinats impactes, no tinguem res, absolutament res a fer. Altres tipus d'impactes. Aquests episodis de sequera prolongada que nosaltres estem vivint. Cada vegada el planeta s'està tornant més sec. La superfície global ha passat d'un 18% de superfície seca a gairebé la meitat del planeta de superfície seca actualment. Això és un canvi que va avançant lentament, però va avançant. Altres impactes, degut també a les inundacions, degut a la sequera, una baixada molt important del rendiment de les collites o la pèrdua directament de les collites. Actualment, el que s'està veient és que cada vegada hi ha més persones que estan en situació d'inseguretat alimentària. Què vol dir això? Doncs que no tenen la certesa de tenir cada dia menjar amb el que poder fer, com a mínim, un àpat suficient per viure en condicions. A l'any 2021, les condicions de sequera van provocar que, es diu ràpid, 127 milions de persones entressin dintre d'aquest estat d'inseguretat alimentària. També una altra problemàtica són aquests grans incendis forestals que es veuen incentivats pel canvi climàtic, també per aquest augment de la temperatura, per aquests episodis de sequera, per determinats règims de vents que fan que hi hagi incendis que siguin pràcticament inapagables. D'aquí n'hi ha exemples. Avui llegia, per exemple, al nord d'Austràlia, la superfície cremada semblant a la superfície de la península Ibèrica, que es diu Ràpid. Això també és una afectació que en el nostre territori, potser després el Francesc us comentarà, tenim un territori molt forestal i que, per tant, és susceptible de patir tot aquest tipus de problemàtiques. Un altre fenomen que aquest avança lentament és la pujada del nivell del mar. Degut a l'augment de temperatura, l'aigua del mar està més calenta i això fa que l'aigua del mar es dilati. Això fa que el nivell del mar progressivament vagi augmentant. Això posa en perill la línia de costa, posa en perill sobretot zones deltaiques. Penseu que la major part de la població mundial està vivint prop de la costa, per tant, la població exposada és enorme i posa en perill alguns territoris insulars. Aquí teniu aquesta illa, això és la illa de Tuvalu. Tuvalu és una illa al Pacífic, prop d'Austràlia, que és una illa petita, 24 quilòmetres quadrats crec que té, molt poblada, 11.000 habitants, i que la cota màxima, el punt més alt de l'illa, té 5 metres d'alçada. A Tuvalu estan desesperats perquè s'estan menjant el territori i el mar. La notícia que es publicava l'altre dia, Austràlia està oferint visats especials als ciutadans de Tuvalu que vulguin migrar cap a territori australià. Però això no és una solució. No és una solució perquè és abandonar una cultura, una forma de vida i a ningú no li agrada, no? Veure's empès a fer les maletes i marxar de casa i deixar tot allò que estima enrere. Us comentava, hi ha, en el cas de Tuvalu, però hi ha molts altres casos, que s'està veient desplaçaments de persones, migracions de persones que estan empeses pel canvi climàtic. Migracions que sobretot són dintre d'un mateix país. Gent que abandona el camp perquè baixa la productivitat de la terra o perquè han perdut les collites i se'n va cap a les ciutats. Però cada vegada més també s'està veient que hi ha migracions entre països, gent que marxa, i aquí teniu en aquest mapa els principals fluxos migratoris que avui dia s'estan registrant, sobretot o bé migració degut a la manca d'aigua, migració degut a l'impacte d'alguns fenòmens climàtics que han destrossat el territori on les persones que en marxen vivien,
i migració degut a la pèrdua de les collites. Tot això genera conflictes. Tots som conscients, el Mediterrani és un mar on hi ha molta gent que està morint intentant arribar a Europa. Si el canvi climàtic no s'atura, si aquest augment de temperatura no aconseguim aturar-lo, això anirà cada vegada més i generarà més conflictes i generarà més tensions en el nostre món. I finalment també parlaré d'impactes a la salut. Els cops de calor que comenta el Francesc, que sobretot impacten a la gent gran, a gent de més de 65 anys o a nens, gent joveneta que tenen el seu metabolisme, li costa més adaptar-se als canvis de temperatura quan aquests són molt extrems. També més desnutrició, això ja ho he comentat, més transmissió de malalties infeccioses que són molt greus. Per què? Doncs perquè alguns d'aquests vectors de transmissió, que són mosquits, poden, degut a l'augment de temperatura, poden estendre més el seu àmbit d'actuació, és a dir, estan migrant cap a zones on abans no existien. Malalties com el dengue s'està veient que la seva àrea d'influència i els casos que s'estan registrant cada vegada són més. I també malalties mentals, perquè, clar, davant d'aquest panorama hi ha gent que ja sigui o com a conseqüència d'un desastre o perquè està preocupat per aquest futur que és bastant incert, doncs entra en col·lapse, malalties de tipus o depressions o el que s'anomena també l'ansietat climàtica. Persones que diuen, jo amb tot això, com ho gestionaré? D'això també en podem parlar una miqueta després. I clar, davant de tot això, el que tots pensem és, ostres, i què fem, no? Abans tu preguntaves, ho aturarem? Jo aquí discrepo del Francesc. Jo crec que som a temps d'aturar l'augment de temperatura. Aquesta és la prioritat màxima si volem que aquests impactes no vagin a més. El problema és a quin nivell estabilitzarem aquest augment de temperatura. I aquí el que ens diuen els científics és que com més baix sigui aquest nivell, millor. Després us parlaré dels acords que existeixen que ens diuen que hem d'intentar que sigui per sota dels 2 graus. Clar, el Francesc ens deia, ja estem a 1 grau, de fet 1,1 d'aquí als 2, si badem, ja hi serem. Però és que és una cosa molt important perquè a vegades també tenim la falsa creença que ens podrem adaptar a tot. I no és cert, perquè l'adaptació té un cost. I per tant, no podrem adaptar-nos a segons què o a segons alguns d'aquests fenòmens climàtics extrems. Per què? Doncs perquè el cost de poder canviar-ho tot per adaptar-nos no estarà a l'abast de tothom. Potser estarà a l'abast d'algú, però ja us dic que per la cara que feu, de nosaltres, ja us dic que no. Per tant, molta compte amb això. Per aconseguir tenir un futur i que sigui un futur en què la humanitat pugui viure, és molt important aturar l'augment de temperatura, perquè mentre això no ho aturem i segueixi pujant, aquests impactes que us estic comentant seran cada vegada més i més greus. Bé, i jo de moment ho deixo aquí i si teniu algun comentari, doncs ja ho farem. Doncs gràcies, Olga. Francesc, et dono el relleu i ara sí que et comptaré els minuts. Doncs si ens pots aterrar una mica això que ens ha explicat l'Olga d'aquests impactes que s'estan tenint més a nivell global una mica al nostre país, aquí a Catalunya, a veure com això ens està impactant amb aquests mateixos vectors. Endavant, gràcies. Compro les consideracions que has fet respecte als meus comentaris perquè, en definitiva, anireu veient que a mesura que avancin aquestes sessions ni tot és blanc ni tot és negre, igual que la vida.
Per tant, hi ha moltes interaccions, arestes, etc. i ho compro absolutament. Vinga, mireu, exemples de canvis a Catalunya. El nivell del mar ha pujat 10 centímetres en 30 anys. Direu, això és ridícul. I efectivament, no us arribarà a la majoria de vosaltres l'aigua a casa. D'acord? Direu, home, és que 10 centímetres... No, és que 10 centímetres vol dir penetrar en terra ferma 10 metres. D'acord? I si hi ha uns temporals, bastant més. I d'aquests 30 anys, 10 centímetres, en els últims 10 són 7. Els 3 primers eren dels primers 20 anys. Per tant, s'està accelerant. El trànsit de mercaderies als ports amenaçats. Ja veureu per què. I entendreu per què és important tot això, que forma part de la geoestratègia global. Canvien les collites, noves varietats maduren abans. No és tan sols que madurin abans, sinó que hi ha territoris on hi ha collites que ja no són factibles. Ja sabem que hi ha fruiters que han d'anar a altres llocs. Ja sabem que hi ha determinats conreus que ara es conreen en una banda i que potser arribaran aquí. No sé si els plàtans, però vaja, ja sabeu que creixen plàtans aquí, a les Balears, etc. Potser veurem la comercialització de plàtans no de Canàries, sinó de Catalunya. Estius cada cop més ennuvolats. Curiosament, hi ha coses estranyes, és a dir, aparentment estranyes. Més evaporació pot voler dir més nuvolositat, però que sigui nuvolositat que no produeixi precipitacions. És a dir, les interaccions de tot plegat són complexes. El que deia abans, ja ho he explicat, pluges més irregulars amb alta variabilitat, boscos més estressats, canvis en la mobilitat. Aquí està això dels ports amenaçats i aquí hi ha el rovell de l'ou, la columna vertebral, el nucli del problema, l'energia com l'entenem ara mateix. La persona que hi ha d'esquenes, de negre, amb el casc, no sóc jo, és el Manel Elias, l'excorresponsal de TV3 i Catalunya Ràdio a Moscou. Això no és Moscou, és la central més gran del planeta de gas liquat, a la península de Yamal. Els russos als anys 90 ho van dissenyar amb el benentès que els hi havien dit els científics. El 2030 serà navegable a l'Àrtic i tindrem una nova ruta marítima mundial. No haurem de passar per anar a Hamburg i Rotterdam, pel Pèrsic, Suez, Gibraltar, Algesires, etc. i cap al nord. 13 dies menys de navegació i portem-hi el gas de Sibèria i altres jaciments a la zona i els traurem en vaixell. 2030 això serà una autopista de vaixells. Es van equivocar els científics russos. Això durant la inauguració d'aquesta planta, el desembre del 2017, en ple hivern àrtic, ja va ser possible. Per primer cop a la història de la humanitat, un vaixell va fer la navegació Corea del Sud-França. I a partir d'aquí, imagineu-vos tot el tema de l'energia al planeta. El gas i Putin, però també Gerhard Schröder, Alemanya, Nord Stream 1, Nord Stream 2. No sempre el dolent, que ho és molt, Putin. No és que ho digui jo, no m'ho estic inventant. Sabeu que té 18 amics, molt amics, que els convidava a esmorzar iogurt caducat i es trobaven malament i ja no hi són. Vull dir, està demostrat, no estic jo acusant a ningú d'això. Aleshores, no és només ell, entre cometes, el dolent. Són els Emirats Àrabs, és Veneçuela, són els Estats Units, és Noruega, és el Canadà, etc. És el món de les no renovables, que sabem que és el problema, anava a dir el càncer, no m'agrada, el problema de la humanitat.
Sentireu de tot els mitjans de comunicació i aquí hi ha els interessos, etc. El món sí o sí ha de ser elèctric, sí o sí s'ha d'electrificar. Per què? Perquè és el que sabem fer més, millor i més ràpid. I més ràpid. D'acord? És el que deia l'Olga. Hem d'anar per feina. Ens equivocarem pel camí? Segur que hi haurà equivocacions, clar que sí, segur. Però sabem generar electricitat de forma neta, amb les renovables. I amb un element importantíssim. Aquí, a partir d'ara, sempre, però a partir d'ara encara més, es tracta de no llançar res. I les energies que no són l'electricitat llencen sistemàticament recursos, perquè són ineficients. Un molí de vent pot alimentar, per dir una xifra, dependrà de la mida, etc., 50.000 vivendes. D'acord? És el més eficient que coneixem. Per alimentar les mateixes 50.000 vivendes fabricant hidrogen verd, perquè l'hidrogen s'ha de fabricar. Si el fabriquem amb gasoil, malament. Si l'hem de fer verd, l'hem de fer amb renovables. Doncs necessitem 6 molins per alimentar les mateixes vivendes. Per tant, l'hidrogen verd està molt bé, però per uns determinats usos, no per una energia massiva i extensa. I el gas i el gasoil i els derivats del petroli i els hidrocarburs són un problema, perquè a més de ser ineficients, són bruts de nassos i són els que ens provoquen l'efecte hivernacle, aquest abric tan gran del planeta. Això s'entén molt bé quan ens n'anem als cotxes. Jo soc fill del desarrollismo, jo soc del 1966, jo soc amb cotxe a tot arreu. Jo soc, bé, ja ho sabeu, els que som d'aquesta generació. El de benzina o gasoil és la ineficiència absoluta. És una obra d'enginyeria bestial, l'enhorabona als enginyers, perquè és una meravella de la tècnica, però si li poso 100 litres, 70 els llenço en forma d'escalfor. Mentre l'energia ha estat barata i abundant, tot s'hi valia. L'hidrogen ja no surt tan ben parat i l'elèctric és l'eficiència absoluta. Sentireu missatges, ara m'acosto a Catalunya, que ja m'hi he acostat indirectament, però m'hi acostaré més. Heu sentit a parlar de la preocupació que li surt a algunes persones de que no tindrem prous minerals, que per cert és el que deia l'Olga, la tecnologia, etc., no ho soluciona tot. No ho soluciona tot ni ho solucionarà. Però quin és el problema ara mateix del planeta? La banda de gairebé poquíssima explotació minera en el planeta o la banda de l'esquerra amb una explotació bestial del planeta. I tot això s'ha de transportar. Clar, el sol, el vent, tot això, per primer cop, Catalunya, Espanya, Portugal, Ibèria, que es diu en el món de l'energia, ens ha caigut la loteria del cel. La contaminació, casa nostra. Val? Sovint, ja sabeu que el món de les xarxes és complex, per dir-ho elegantment. Quan tu parles de que tenim problemes de salut a les ciutats, per exemple, dades científiques. Vindrà algú de l'IS Global en algun moment? Sí, pot ser. IS Global està aquí al costat de les Torres Olímpiques, hi ha aquell edifici així amb una fusta fora, etc. I allà hi ha recerca, hi ha coneixement català, espanyol, europeu i mundial. Hi ha gent de tot el planeta
Quan tu dius hi ha molta contaminació a Barcelona, hauríem de reduir el trànsit a la ciutat, surt gent que diu el problema són els barcos, el problema són els avions, etc. Evidentment que ho són, però el tuit no va d'això. El tuit va de la gent que passeja pel carrer i ensuma el tub d'escapament que té al costat. Perquè d'això va la contaminació de les ciutats, de la proximitat a la font emissora. El port és insignificant pel que fa a la ciutat, entre cometes. Sobretot perquè tenim la gran sort que els dos vents dominants en el règim anual de Barcelona pràcticament són el 80% dels dies que allunyen la porqueria del port, però no sempre. I l'aeroport no és al costat. Però qui circula per l'Eixample, on el trànsit ha baixat un 19%, ha pujat a les rondes, però ha baixat un 19% a l'Eixample, trànsit, doncs aquestes dades ens porten a pensar que hi ha mesures de restriccions, etc., que funcionen. I van en aquesta línia. Per què hi ha aquesta, merda blanca al voltant de la Sagrada Família? Perquè el dia que va fer la foto, l'Alfons Puertas, de l'Observatori Fabra, hi havia un incendi. I en aquell moment era visible l'estancament de les partícules o dels gasos. El problema dels cotxes és que ens maten sense ser-ne conscients. I direu, com exagera, ens maten. Bueno, dades científiques, Sant Joan de Déu, el 48% de les criatures amb asma infantil ho són pel trànsit. Els estudis de Sant Joan de Déu, que crec que no són uns aficionats ni surten cada nit a la Isla de les Tentaciones, per exemple. O les escoles. Els nens d'escoles en entorns d'alta contaminació viària tenen un desenvolupament cognitiu demostrat, i és a Global Barcelona, significativament inferior a la de les escoles de poblacions sense els cotxes a prop. Les ciutats les hem entès sempre perquè, ja dic, jo soc fill del desarrollismo, doncs, escolta'm, el carrer Aragó, si ha de tenir 8 carrils, doncs 8 carrils, i si en podem posar 9, millor, etc. Bé, per tant, el disseny de les ciutats era un, i sabem que per la qualitat, la salut, l'adaptació ha de ser un altre. I no em vull estendre més aquí. Mireu, aprofitant que ella parlava de Tuvalu, aquests són uns apartaments a Tuvalu, a la línia de costa, en el punt més enlairat de la imatge. Què us sembla? Què els hi passarà a Tuvalu? Que se'n va avall, no? No és Tuvalu, és Sant Pol de Mar. Sabem que aquesta gent van cometre un error monumental comprant aquests apartaments. Heu sentit a parlar de construcció de la primera línia de costa? I en canvi hi ha qui diu 1.700 milions, no són pocs, i allarguem la tercera pista de l'aeroport i sabem que quedarà tot inundat. Però no tan sols l'aeroport, el Delta de l'Ebre, la Tordera, platges, passejos marítims i la primera línia de costa. 20, 30 anys les primeres afectacions, 40, 50, 70, 80. Sabem que va per aquí, però si això fos una reunió de veïns i veïnes i fóssim els propietaris d'aquí i ve l'Estat, propietat de la línia de costa, i ens diu fora.
Val? Jo surto per cames, si jo sóc el de l'Estat, perquè aquí hi hauria una mala gaita important. Val? Però, en canvi, sabem què passarà. Per tant, és el que deia l'Olga. Hi ha un problema estructural de primer ordre que val una fortuna i que acabarà passant. Professor company meu de la Universitat d'Alacant. Jo hi vaig cada any a la universitat allà per fer una xerrada, etc. I fa anys que tenim confiança i és un dels experts número 1 de riscos naturals a Espanya i també especialment al Mediterrani. I en època de la Cristina Narbona, i vaig acabant, i del Zapatero al govern, el PSPB, el Partit Socialista del País Valencià, filial al PSOE de València, li van oferir l'alcaldia d'Alacant. Això no es va fer públic. Què teniu de programa, tal? Ostres, sí, mira, em coincideix i tal. Bueno, Jorge, digue'm tu què hi posaries aquí i tal. La primera petició d'ell, per anar a la campanya i dir el Jorge és l'alcaldable i tot això, era de construcció de la línia de costa d'Alacant. Val? N'heu sentit a parlar del Jorge? Val. Continua fent les seves feines a la universitat. Per tant, la societat no és el David, el governant que passa ara mateix per aquí aquests anys. No, és la societat. Per això necessitem valents i valentes aquí i aquí. I entendre quins són els problemes i mirar de lidiar amb aquests problemes. Bé, tots tenim una part de culpa, Tots, totes, tots. El conferenciant, bé, el ponent en aquest cas, també, evidentment. Jo també tinc llista negra i punts foscos a la meva vida i tot això. Bé, no molt foscos perquè si no, no estaria aquí, estaria en un altre lloc. Però enteneu-me. És a dir, siguem constructius en entendre que hi ha coses a fer, que les podem fer, etc., i que és possible. I els boscos ens canvien d'una manera terrible. Aquesta foto és que no l'he trobat amb millor definició i és parcial, i això no són les pomes dels Alps. Això no són els Alps, és que ens fumem trets en els peus. Sabem que l'agricultura està fotuda, sabem que la ramaderia està fotuda i que hi ha molta gent que no s'hi dedica, no s'hi vol dedicar, i la pesca igual. I són fonamentals per la resiliència alimentària, que ens ho ha ensenyat la guerra d'Ucraïna, però és igual, ens ho podria ensenyar altres d'això. I és important perquè necessitem jardiners del territori i jardineres, necessitem gent que cuidi del territori. Això no són pomes dels Alps, són pomes del Solsonès, de Sant Llorenç de Morunys, pomes de muntanya. Això fixa població. Això vol dir que hi ha una gent que es guanya la vida i que tenen uns fills, unes filles, i que hi ha unes escoles, etc., i són els jardiners de la Vall de l'Hort. Si no entenem això, si el món rural no entén a la ciutat i la ciutat no entén el món rural, estem perduts. Sequera actual, el que dèiem, la calor mata. Barcelona és la ciutat europea amb més morts de les estudiades per IS global a l'any per culpa de l'illa de calor, amb diferència. I està relacionada directament amb l'arbrat, tot i que Màlaga té algunes disfuncions. I el que us deia, el progrés és la realització de les utopies, i ho resumeixo amb necessitem valents i valentes que entenguin, que siguin constructius, que aportin, i els necessitem a la ciutadania i els necessitem a la política. I acabo. David Mascort, l'honorable conseller del gremi que ens ocupa avui, era alcalde de Vilablareix, d'acord?
i ell va implantar el que és més just a nivell de residus a Catalunya, que és un dels elements també importantíssims, que és el porta a porta amb identificació. És a dir, qui genera més residus paga més. Qui recicla millor paga menys. Això és com si a mi em paren a Noruega amb cotxe i vaig a 150 per hora. I em diuen, senyor Mauri, l'ordinador, a vostè li corresponen 900 euros de multa, però si paren el Messi li corresponen 9.000. D'acord? Per tant, la corresponsabilitat en fer bé les coses o fer-les malament necessita això, de valents, de valentes i d'entendre'ns entre el món rural i la ciutat i a l'inrevés. Gràcies. Preguntes? Després, no? Millor després. Sí. Gràcies. Si s'assembla, tancarem aquest bloc dels impactes, que hi havia una previsió de que féssiu unes mica de preguntes, les acumulem al final, d'acord? Continueu amb l'Slido i al final de tot passem a l'últim bloc, on l'Olga ens explicarà una mica un panorama de com és l'escenari de les emissions actualment mundialment, també com es reparteixen aquestes emissions i les responsabilitats que apuntava el Mauri també de qui són, com aquesta equitat climàtica està distribuïda. Endavant, Olga. Moltes gràcies. Bé, doncs jo us vull parlar una mica això del futur, i això, jo fa també bastants anys que faig classes a la universitat sobre canvi climàtic i quan expliques tot el que passa i tot, després els estudiants sempre em diuen, bueno, i què passarà en els propers anys? Cap on anem? A Catalunya, al món? Quin és el futur que tenim per davant? I jo la resposta sempre els dono la mateixa. Tot depèn. Depèn. I em diuen, depèn de què? Bé, doncs depèn del que fem, de quines siguem les polítiques, de quina sigui l'acció transformadora que puguem portar a terme en les properes dècades. Depèn d'això. I si depèn d'això, vol dir que encara hi som a temps, perquè si no és allò de dir, bueno, apaga i vámonos, ja està. Depèn d'això, hi som a temps, i ara us voldria explicar quina és la situació actual i cap a on hauríem d'anar. Acabava l'altra presentació amb què podem fer, ara ja he posat què cal fer. Les oportunitats d'aturar el desastre s'estan acabant. El que es diu és que hi ha com una finestra d'oportunitat que es va tancant i que hem de ser eficaços, ràpids, actuar de forma urgent per evitar aquest col·lapse cap al qual estem anant. I per aconseguir-ho, què cal? Doncs el que cal és, el que us deia abans, frenar l'augment de temperatura quan abans millor. Cada dècima de grau, cada centèsima de grau centígrad d'augment que evitem, estarem fent una gran cosa. Per tant, tot el que es pugui fer s'ha de fer. I veureu que el que s'ha de fer és promoure accions a molts nivells. Per tant, no és qüestió de pensar la solució serà. Això és mentida, no hi ha la solució. Hi ha moltes solucions que s'han de posar en marxa quan abans millor. Aquest és el missatge. I a més, tot això que fem ho hem de fer de forma sostenible. Què vol dir? Que no s'hi val a carregar-nos un territori perquè hi hem d'anar a plantar arbres. Evidentment, no s'hi val. No s'hi val carregar-nos la vida de determinades persones perquè hem de posar la nostra solució tecnològica. No. Per tant, no es tracta només de fer-ho, sinó que ho hem de fer bé. Aquesta és l'altra. I a més, cal que paral·lelament ens anem adaptant a aquests impactes del canvi climàtic que van a més. I que fins que no aconseguim estabilitzar l'augment de temperatura aniran a més. I què s'ha de fer per estabilitzar l'augment de temperatura? Doncs el que cal fer és aconseguir globalment anar a emissions pràcticament zero. Això és el que farà que la temperatura deixi de pujar. Per tant, no és tant s'ha de reduir, no, s'ha de reduir, no, sí, s'ha de reduir, però cal reduir tant
que cal arribar a 0. Aquest és l'objectiu. Bé, per aconseguir tot això no n'hi ha prou amb que aquí a Catalunya diguem som-hi. Cal que hi hagi una acció global. I aquesta acció global, afortunadament, ja hi ha un marc per l'acció global que està funcionant des de fa uns anys, que és el marc de l'Acord de París, que és el marc en el que tots els països estan començant a moure's, a caminar per aconseguir aquest objectiu que us estic dient. Actualment, l'Acord de París ja gairebé tots els països del món l'han ratificat, ja està funcionant. I és un acord que el que estableix és un objectiu, que diu hem d'aconseguir que la temperatura mitjana no pugi més de 2 graus i fer el possible perquè, si pot ser, es quedi en 1,5 graus. Dèiem abans, la temperatura ja ha pujat 1,1, per tant, si ens hem d'estabilitzar en aquest rang, entre 1,5 i 2, ens hi hem d'afanyar. Però el que també diu l'Acord de París és que l'acció climàtica ha de ser una acció justa, que s'ha de fer dintre un marc d'equitat. I això és molt important. I a l'Acord de París ens diu, als països desenvolupats, es diu, sou vosaltres els que heu de liderar l'acció climàtica. Això és una altra cosa a tenir tots molt presents. Nosaltres estem en aquest grup, evidentment. I com ho articula això l'Acord de París? Doncs el que dona és llibertat a tots els països perquè decideixin què volen fer per reduir les seves emissions, i cada país decideix. I aleshores les seves decisions les envien i d'aquesta manera es pot veure a nivell global si anem bé o no anem bé. I una pregunta que a mi em fan sempre el dia de Nadal, mentre m'estic menjant l'escudella, perquè el dia de Nadal és poc després de les conferències del clima, on sempre estic allà escoltant, és que, Olga, com ho tenim, això? I jo me'ls miro i dic, bueno, ho tenim verd. Ara us ensenyaré com ho tenim, com està funcionant tot aquest acord. I això es resumeix en aquesta gràfica que és d'aquesta setmana, el dimarts la vam publicar. Aquí en la línia negra es veu com han anat avançant les emissions històriques des de l'any 2010. I amb aquestes línies verdes, amb aquestes franges verdes i blaves, com hauríem d'anar reduint aquestes emissions per tal que la temperatura no pugi més de 2 graus, que és un objectiu molt important d'aconseguir. I en aquesta gràfica es veu aquesta franja vermella, i la franja vermella és la franja dels compromisos que avui hi ha sobre la taula per l'any 2030. Es veu que aquests compromisos estan molt lluny de les reduccions d'emissions a les que hauríem d'anar. Per tant, la resposta a què, Olga, com ho tenim això? Fatal. Fatal. És a dir, globalment no estem en línia d'aconseguir aquest objectiu, que és un objectiu, com us dic, global. I quan es veuen aquests camins de reducció d'emissions, la primera pregunta que els països es fan, que tothom es fa i que Espanya, Catalunya també es fa, és i a nosaltres quan ens tocaria reduir les nostres emissions? I això, la resposta, l'Acord de París ens dona alguna pista. Diu, ho hauríem de fer de forma equitativa. I com s'entén aquí? Què vol dir això de l'equitat, la justícia, la igualtat? Com s'entén, no? Seria igualitari si a tots els països els diguéssim a l'any 2030 tothom ha reduït un 43% les seves emissions. Però, clar, hi ha països que tenen les emissions tan baixes que diuen, hòstia, que he de deixar de menjar jo, ara? Si tu que les tens tan altes? Va d'això el tema, i això és una mica el que m'agradaria il·lustrar amb aquest dibuixet que teniu aquí. Aquí es veu dos nens davant d'una pomera i mirant amunt, tenen gana, volen menjar pomes. Però resulta que aquesta pomera està torta i hi ha més pomes a la banda esquerra que no pas a la banda dreta. Ajudar aquests dos nens de forma igualitària, què vol dir? Els donem una escaleta a cadascú i el nen de l'esquerra hi puja i pot agafar pomes i el nen de la dreta hi puja i no arriba a les pomes. Prendre mesures equitatives, què vol dir? Doncs el que vol dir és que el nen que
encara no arriba a les pomes, se li ha de donar una escala més alta, perquè si no, no hi arribarà. I parlar de justícia, què vol dir? Vol dir, ostres, l'ideal seria poder redreçar la pomera, no? L'acord de París es queda en l'equitat, però ja és molt, perquè actualment els compromisos ni tan sols quan s'analitzen en base a la igualtat no són igualitaris. I aquí us ensenyo una altra gràfica, també per una mica anar parlant d'algunes falses creences que també estan al carrer i a les notícies, que ens diuen, la Xina, és que la Xina emet molt, la Índia tenen unes emissions, han de reduir, si els xinesos no fan, no farem res, perquè que ho facin ells, després ja vindrem nosaltres, les nostres emissions són molt petites. A la gràfica de l'esquerra el que veieu és el rànquing dels 6 grans emissors a l'any 2019, actual. Quin país emet més? La Xina, efectivament. El doble que el segon, que és els Estats Units, seguit de la Unió Europea, la Índia, Rússia i Japó. Però quan en aquestes trobades en què tota la gent de tots els països es troba i parla, el que veus és que això és el que la gent del nord pensem. Però la gent del sud diu, però què m'esteu dient? Si vosaltres porteu 200 anys emetent, no m'ensenyeu les emissions de l'any 2019, ensenyeu-me l'acumulat, el total, anem-les a sumar totes. I després també diuen una altra cosa. Com estem comparant la Xina amb els Estats Units? A la Xina hi viuen 1.400 milions de persones. Als Estats Units en viuen 300. No podem comparar països amb volums de població tan diferents perquè cadascú de nosaltres, com es deia Francesc, porta una motxileta amb les seves emissions. Per tant, més personetes, més motxiletes. A la gràfica de la dreta teniu com queda el repartiment si es calculen les emissions acumulades i es divideixen per les persones. Què es veu? Doncs que als Estats Units estan a unes 25 tones d'emissions acumulades per persona, la Xina no arriba a les 5. Índia està per sota de les 2. La Unió Europea estem al voltant de les 10. Les coses canvien quan s'analitzen des d'aquest prisma de l'equitat. I com que vosaltres esteu aquí per fer propostes, propostes una miqueta informades per tot el que us aniran explicant al llarg d'aquests dies, crec que és també bo pensar en l'origen de les emissions. I l'origen de les emissions, ja ho hem anat repetint, bàsicament està en el sector energètic, tot el que està relacionat, totes les activitats que comporten cremar carbó, gas, derivats del petroli. Això és 2/3 del problema. Un altre terç del problema està en el sector agroalimentari. És a dir, com funciona aquest sector, què fem servir per tenir un bon rendiment de les collites, el tema de les emissions associades als animals rumiants, el tema de la deforestació, que ve empesa per poder guanyar terra per cultivar, etc. I això, a Catalunya, ens dona una evolució com aquesta que teniu aquí. Aquí el que he representat és com han anat canviant les emissions a Catalunya des de l'any 1990. I fixeu-vos que a partir del 90 van començar a créixer, després van decréixer i finalment sembla que estan com estabilitzades amb tendència potser a créixer una miqueta. El que és una mica preocupant és que actualment, 2023, les últimes dades són del 21, les emissions estan encara per sobre de quan estaven l'any 1990. Això és una mica preocupant. Per què? Per el que us deia, som país desenvolupat, hauríem d'haver fet aquí molta més reducció d'emissions. I les teniu aquestes barres de colors que són les emissions per sectors. En blau, la més gran, sector energètic, després el sector industrial, que a Catalunya és important, després a sobre el sector agrari amb gris i finalment el sector dels residus.
Dintre del sector energètic, la partida més important és l'associada al trànsit. Dintre del sector agroalimentari, la partida més important està associada a la gestió de fems, gestió de purins, per exemple. A Catalunya tenim més porcs que persones. La gestió de les dejeccions ramaderes és un problema i és un problema que s'ha d'abordar. I ja per anar tancant, quan es parla de prendre mesures, com us deia, s'ha de tenir aquesta visió de l'equitat. I us deia que tots i cadascú de nosaltres portem una motxileta d'emissions a l'esquena. Però hi ha qui porten una motxileta més grossa i d'altres que porten una motxileta més lleugera. En aquest dibuix d'aquí, en aquesta figura, el que es veu són 100 personetes, aquestes 100 figuretes que estan aquí distribuïdes en funció del nivell d'ingressos. I per sobre el que es veu són els fums que aquestes persones distribuïdes segons el nivell d'ingressos generen, les emissions. On està centrat el sector que més emet? Doncs els estils de vida més luxosos, amb més alts nivells de consum. El 10% de la població mundial més rica és responsable de més del 50% de les emissions acumulades des de l'any 1990. El 50% més pobre és responsable només del 7% d'aquestes emissions acumulades. Per tant, a l'hora de fer propostes, això és una altra cosa important a tenir al cap. Ostres, on està el problema és allà on l'hem d'abordar. Bé, ja vaig tancant i perdoneu-me perquè m'he allargat un pelet. I tanco començant amb aquesta foto que us he posat al principi. L'espècie humana, que és un esquitx dintre el que és l'evolució de l'univers, ha canviat les condicions de la biosfera i ha trencat el marge de variabilitat natural en què les condicions de la biosfera han anat evolucionant al llarg dels últims 100.000 anys. Actualment, els registres de concentració de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera estan per sobre d'una evolució que s'ha mantingut en un rang durant 100.000 anys. 100.000 anys, que és el temps que l'espècie humana i les societats humanes s'han desenvolupat. Per tant, el que estem veient ara és que la pròpia espècie ha col·locat la biosfera en un escenari on mai havia estat. I, per tant, la incertesa que tenim per davant és enorme, a no ser que aconseguim fer l'acció suficient per reduir aquestes emissions. Antonio Guterres, secretari general de Nacions Unides, ens deia: cal acció, acció i acció. Prou de vacil·lacions, cap més excusa, prou d'esperar que els altres es moguin primer. Esperar que la Xina, per exemple, redueixi les emissions més que el que farem nosaltres és com posar una espardenya dintre una gàbia i esperar que canti. Tenim? Verd, no passarà. Per tant, de tenir ben present que som nosaltres qui ho hem de liderar tot això. I després, l'acció com ha de ser? Perquè em sap una mica de greu per vosaltres, perquè potser avui us hem deixat una mica... No, defugim l'ansietat, l'estrès. L'acció a nivell individual, us ho diré ben clar, opinió de l'Olga, no serveix per res. Ajuda, sí. Però si hem de pensar que això ho arreglarem les persones convençudes i motivades, anem errats. L'acció ha de ser acció col·lectiva. I l'acció col·lectiva és l'acció transformadora i la que ens permetrà aquestes transformacions estructurals que han de venir sí o sí. I aquestes transformacions estructurals no són transformació de tecnologia, canvi de tecnologia. Passarem del cotxe de combustió al cotxe elèctric. Està molt bé, sí, però així no ho arreglem. Hem de repensar el model de mobilitat. Això és un canvi estructural. Hem de posar sobre la taula transformacions estructurals, que són aquelles que ens ajudaran a superar aquesta situació
que encara som avui en dia a temps de superar. I amb això us deixo. Moltes gràcies. Tu.